El Nadal. En anar a caminar diàriament i sobretot a primera hora, en què encara no ha sortit el sol, mires al cel i només veus en el firmament la lluna acompanyada aquests dies per Júpiter. Els carrers gairebé deserts, ja que pràcticament ningú transita a aquestes hores del dia. Només sento el soroll de les petjades dels meus peus. Aquest silenci fa que la ment discorri cap a un tema que potser que hagi estat d'actualitat el dia anterior o també que un mateix raoni sobre les circumstàncies que a vegades li poden envoltar. Un d'aquests temes són les notícies que ens inunden la nostra ment diàriament, com són les guerres, la migració o el descontentament en general que pugui tenir la humanitat en aquests moments de crisi. Però avui ha estat descartat tot això, perquè a vegades t'has d'alliberar la ment de problemes i de coses tristes i pensar en records i en coses que a un li puguin alegrar el moment. Avui, mentre sortia de casa amb la meva vestimenta per anar a caminar i veient els adorns nadalencs encara encesos pels carrers, m'ha vingut a la ment el Nadal de quan jo era petit. A casa vivíem 7 persones, els padrins paterns, els meus pares i nosaltres, que érem 3 germans. Com tota família pagesa d'aquella època, preparàvem el tió, que era un tros de tronc d'un arbre tallat que el col·locàvem en el celler de casa, al costat de l'estable, fins a la nit de Nadal que el pujàvem a la cuina al costat de la xemeneia. I allí posàvem el tió ben abrigallat, amb una manta, perquè no tingués fred. Els 3 germans li posàvem el menjar amb el seu corresponent got d'aigua. Haig de dir que el menjar eren coses que es recollien en el camp, com podien ser pomes, garrofes, taronges. Durant les nits anteriors al Nadal, quan el nostre pare els tenia lliures... Lliures? Sí, lliures, perquè ell dirigia durant moltes nits els assajos dels pastorets que durant les festes nadalenques es representaven en el casal parroquial. I per tant, els dies que tenia lliures, fèiem el pessebre en un racó del menjador. Mentre la nostra mare anava preparant els ingredients i la massa per a fer els torrons. Els feia de tota mena, de coco, de crema cremada, de fruites confitades i també els d'ametlla i caramel. Menys dels que anomenaven de xitxona, que són els compostos d'ametlla i mel. Quins temps aquells tan bonics, que contemplàvem com els feia i si quedava algun rastre d'ingredient dins de la casserola en què barrejava els ingredients, nosaltres 3 mig amagats ho netejàvem amb els nostres dits, que anaven a parar directament a les nostres boques. El bo que era allò! Eren els torrons que després cagava el tió, ben embolicats, juntament amb el que compraven de xitxona i d'alguna llaminadura més, com eren aquestes monedes de xocolata embolicades de plata daurada. En els vespres del Nadal, i ja havent sopat i d'haver fet cagar el tió, anàvem a la missa del gall amb la nostra mare perquè ella l'endemà havia de preparar el menjar de Nadal i nosaltres fèiem d'escolans. En sortir de la missa, la nostra mare ens deixava provar els torrons que havia fet ella i alhora cagat el tió. I nosaltres estàvem tots contents assaborint-los, ja que allò era el principi d'uns dies que acabarien amb l'apoteosi amb els regals dels Reis Mags. Així, a grans trets, he comentat com són els records de la meva infància, d'una forma com si fos una redacció d'aquelles que ens feien fer a l'escola. Haig de dir també que, quan un és petit, no et dones molt de compte del perquè de les coses, encara que a vegades les vegem, com per exemple que la nostra mare no se la veia tan feliç com ho era el nostre pare durant aquells dies. Però quan ets gran, perceps que ella, des que es va casar,
mai va poder asseure's a menjar el dia de Nadal al costat dels seus pares. No us escandalitzeu per això, ja que ara ho veiem amb la mirada d'avui dia, però en aquella època això era el normal i el correcte, perquè només celebraven el menjar de Nadal els membres que componien el nucli familiar de tot l'any. En aquest aspecte hem evolucionat a millor, no creieu? Encara que avui dia això d'anar a casa dels sogres té els seus inconvenients en els menjars nadalencs. En general perquè la convivència, i no dic les opinions polítiques que sempre han de respectar-se, sinó les que són estrictament familiars, moltes vegades no són del que puguem dir òptimes o d'estimació recíproca. Quan ja estava arribant a casa i absort en tots aquests pensaments, sento que algú m'està cridant pel meu nom. Em giro i era un conciutadà meu, que em saludava. I com és normal, hem parlat del temps, com també de temes quotidians que passen per la nostra població. Al final li pregunto si celebraran les festes a la seva casa i em respon textualment: aquest virus que ens ha vingut fa uns 3 anys ens ha portat moltes desgràcies, però una cosa bona m'ha portat a mi, i és que a partir de que tenim aquest virus rondant pel món, em deslliuro d'anar a casa dels meus sogres i sobretot de no haver d'escoltar la prepotència i les ximpleries del meu cunyat. Tot són coses que han passat i passen per Nadal, però l'important és no perdre el significat veritable d'aquests dies, com és l'estimació, l'esperança, la generositat, la solidaritat, el bon humor i, sobretot, la pau. Bon Nadal!